Per generar un calendari, vindríem al bàner del coronavirus de la web d'en Pans i buscaríem el calendaris i rutines. Un cop en aquest espai, tornarem a buscar eines online i ens tornarà a portar a la pàgina de Ressac. I aquí buscarem el generador de calendaris. El funcionament és molt similar al generador d'horaris. Tot això és el que pot variar la taula, la presentació de la taula, diguéssim, la lletra, el tipus de lletra, el tamany, la línia, colors, si volem que surtin els dies amb imatges, si volem que només hi hagi text, tot això cadascú pot fer com millor vagi, d'acord? Com ho farem? Nosaltres, per exemple, crearem el mes de març i també ho canviarem a català, d'acord? I el que farem serà generar la plantilla prèvia. D'aquesta manera veurem com quedaria el nostre horari, val? El nostre calendari. El calendari del mes de març doncs, seria així. Què és important? El calendari ens pot servir doncs, per aquests dies que hem d'estar tants dies a casa, doncs, perquè ells puguin veure i que puguin anticipar quants dies ens haurem de quedar a casa. Començaríem per aquesta propera setmana, que seria adjuntar aquí els pictogrames. Com ho farem? Clicarem aquí i buscarem la paraula casa i triarem casa. Com que en el nostre cas són molts dies que ens quedarem a casa, el que podem fer és copiar, clicant aquí al damunt i enganxar tots els dies que necessitem quedar-nos a casa. Farem 2 setmanes. Coses que podeu tenir en compte. Aquí també es pot canviar el color del fons perquè sigui diferent si voleu que els caps de setmana estiguin d'un altre color, per exemple. Les lletres. Tot això es pot anar variant. Veieu? Aquí apreteu i trieu el color que volguéssiu doncs, pel cap de setmana, per exemple verd. I així paulativament, d'acord? Aquí nosaltres també ho canviarem a majúscules i posarem un tamany més gros. Quan hem acabat, què podem fer? Doncs el mateix que amb l'horari, cliquem a generar calendari i se'ns generarà un calendari que podem descarregar sempre que tinguem Word, d'acord? Per veure més o menys com quedaria, doncs aquí al manual us ho ensenyarem. Mireu, aquest és un calendari sense res, sense cap tipus d'icona. I aquest seria un calendari que ja han creat. Com veieu, es pot canviar la lletra, es poden posar diferents colors i totes les icones que nosaltres vulguem. Esperem que us serveixi i en pugueu fer un bon ús.